Hola, amics i amigues, com esteu? Avui us explicaré una història sobre els indis nord-americans. Els indis nord-americans, com moltes altres cultures, expliquen les històries al voltant del foc. I el gran cap indi els explicava aquells dies a tots els nens de la tribu la història del principi dels temps. Al principi dels temps volia dir quan encara entre mars, muntanyes i ocells hi vivien només dos humans a la terra. No hi vivien cap altre. Eren dos humans que eren germans, un noi i una noia. Vivien els dos en un tipi al costat de la muntanya sagrada. I la muntanya sagrada era una muntanya rodona de color blanc immensa que ells veneraven. Aquell noi i aquella noia eren molt diferents. La noia era molt dolça i tranquil·la i tenia unes trenes llargues. Era la xamana i era la que feia cada dia els rituals per connectar-se amb els déus i per estar connectada amb la natura. Sí, era molt màgica. Molt, molt, molt. I el seu germà, que era una mica més simple, ho sabia que era màgica. Però a ell no li interessaven aquestes coses. Ell només, de tant en quant, feia les coses de casa, com cuinar, com netejar, anar al bosc a caçar, anar a buscar llenya i totes les coses necessàries del dia a dia per cuidar de la seva germana. Ell era més simple, més forçut, i no li donava tantes voltes a les coses. Però clar, sempre durant tot l'any estaven així, i ell cuidava de la seva germana, però un dia a l'any ell sempre li demanava, si us plau, a la seva germaneta, que aquell dia fos el rei. Aquell dia ella la cuidés una mica. I així va ser. Com aquell dia, el germanet, quan va arribar el seu cumpleaños, aquell gran dia. Germaneta, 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 ja sé el que vull avui pel meu cumpleaños. Què vols, germanet? Avui m'agradaria unes maduixes. Unes maduixes? Però si encara no és època, és molt difícil trobar maduixes ara. Demana'm una altra cosa, que unes maduixes és molt complicat. Va, por fi, germaneta, por fi. És que, germanet, unes maduixes? Por fi, tu que ets molt màgica, segur que les trobes. Por fi. Bueno, buscaré. Així va ser com la germaneta va sortir del tipi i va començar a buscar per tot arreu, a veure si trobava pel terra una maduixa, a buscar durant tot el dia, fins que de sobte la va trobar. Una maduixa vermella, la primera de totes, de tota la muntanya, increïble. Se'n va anar al seu germanet. Germanet, aquí tens la maduixa. Hola, que guai. Molt bona. La germanet va quedar així. Bueno, pues ja se l'ha menjat. I així va passar tot un any que fent la seva vida fins que va tornar un altre dia el cumpleaños del germà. I aquell dia el germà va anar una mica més alt. Germaneta, ja sé el que vull avui pel meu cumpleaños. Què vols, germanet? M'agradaria un peix del llac. Un peix del llac? Però què t'has tornat boig? Com vols que pesca un peix del llac si està tot el llac gelat? No sé pescar, jo del llac gelat, sisplau, però com vols que ho faci? Por fi, germaneta, por fi. No, però com vols que sàpiga jo on hi ha peixos si no es veu res perquè està gelat, que no ho entens? Por fi, però tu ets molt màgica, por fi, que tu ets molt màgica, por fi. Bueno, ho provaré. Així va ser com la germaneta. Va sortir del tipi i se'n va anar cap al llac i allí va començar a escoltar, com només les magues poden escoltar. I va començar de sobte a sentir com es movia l'aigua sota seu. I va començar de sobte a entendre per on passaven els peixos, a sota del gel. I així va ser com un moment va fer un forat al gel. I escoltant. Flac! El va agafar a un peix del llac. Un peix que estava boníssim i que a l'hivern era impossible pescar-los. El va portar al germanet i el germanet... Hola, que guai! Se'l va menjar cru i tot, i sense mi, però... És que és més brutó. I al cap d'un any va arribar el gran moment que el germanet ja estava esperant el dia del seu cumpleaños. I així va ser com va arribar el dia. Germaneta, ja sé el que vull. Bueno, vale, què vols aquesta vegada? Aquesta vegada vull volar com un ocell. Volar? Però què t'has begut l'enteniment? Que t'has tornat boig? És impossible volar. No,
no pots volar. Nosaltres som humans, volen els ocells, no nosaltres. No, germanet, això és impossible. Por fi. Que no, això és impossible. Por fi, que tu ets molt màgica, por fi. Que no, t'he dit que no, i punt. Por fi, només és una vegada, por fi. La germaneta va dir, bueno, ho intentaré. I així va ser com es va passar tot el dia, buscant plomes pel terra. Una ploma per aquí, i una ploma per aquí, i una ploma per aquí, i durant la nit, amb cera d'abella, anava juntant una ploma amb l'altra. I així va ser com durant el dia seguia buscant plomes, durant la nit seguia juntant-les, i seguia buscant-les i juntant-les, fins que al cap de 7 dies i 7 nits va fer unes ales d'ocell increïbles. Estava tan orgullosa de les seves ales, els hi va fer un petit encantari. I els hi va donar al seu germanet. Germanet, he tardat uns dies, però aquí tens el teu regal. Uala! Se'l va posar un braç, se'l va posar l'altre. Com mola! I va veure com tenia unes ales. Se'n va pujar a dalt tot de la muntanya sagrada. I des d'allí dalt es va tirar. Ah! I va començar a caure, i caure de la muntanya sagrada. Ah! I de sobte va fer... I a veure com va volar. I va volar. El germanet va començar a volar, i no s'ho podia creure. Podia volar. I això el va fer sentir diferent. El va fer sentir més poderós. Ja no estava content amb la vida normal. Ell ja volia volar. I cada vegada volia volar més, i més. I va començar a volar més, i més. I se'n van als arbres. I els va dir, mireu, arbres, volo més alt que vosaltres. I els arbres li van dir, sí, voles més alt que nosaltres, però no pots volar més alt que els núvols. Que no? I va volar més i més alt que els núvols, i li va dir als núvols, ei, núvols, volo més alt que vosaltres. Ha! Sí, voles més alt que nosaltres, els va dir als núvols, però ningú pot volar més alt que el sol. Que no? I així va ser com... va volar, i volar, més alt que el sol. Encara va volar més i més, perquè el sol cada vegada... Clar, no volava més alt que el sol, però volava quasi més, i més. Què va passar? Que cada vegada que volava més a prop del sol, anava sentint més calor. I de sobte, tanta calor, que una petita ploma, perquè s'havia desfet la cera, va caure. I la cera es va desfer també de l'altre costat, i una altra petita ploma va caure, i una altra ploma, i una altra, i el germanet va començar a caure del sol, i va començar a caure, i va caure a dins del riu, va començar a nedar fins a la vora del riu, estava gelat, quin fred, i de sobte va veure allí, al riu, com va arribar. Les seves plomes, les seves ales, el seu regal de la seva germaneta, tot desfet, mullat, i que no servia de res. De sobte, una gran tristesa li va omplir. Les meves ales. Però de sobte aquella tristesa va començar a convertir en ràbia. En ràbia en contra del sol. Ha sigut culpa teva! Te n'enteraràs. Se'n va anar corrents a la germaneta. Va entrar el típic corrents. Germaneta! Però què fa, germanet, tot mullat? Què has fet amb les plomes? Què t'ha passat? Estàs bé? N'és igual si estic bé o no. M'has de fer un últim favor. No, però ja està, ja t'he fet el regal d'aquest cumpleaños. No, germaneta, si m'ajudes amb això, mai més et tornaré a demanar res més. Bueno, i què és? Germaneta, vull atrapar el sol. S'ha tornat boig. Com vols atrapar el sol? El sol és impossible d'atrapar. No, això és impossible. Germanet, és impossible. Germaneta, necessito que m'ajudis a buscar una corda. Por fi una corda, por fi una corda, la corda més forta que hagis vist mai. Por fi. La germaneta com se l'estimava tant i deia, bueno, provaré. I va anar a buscar la corda de canya més forta que va trobar. I tal com la va trobar, li va portar al seu germanet. Ten, germanet, aquesta és la corda més forta que hi ha a tot el món. El germanet la va agafar
li va fer un llaç, la va tirar al sol. I quan va arribar al sol la corda, es va desfer tota del calor. Germaneta, aquesta corda no serveix. Necessito una corda més forta. Però Germanet, si era la corda més forta que podia buscar. Por fi una corda més forta. Por fi. Bueno, ho provaré. La Germaneta va buscar un munt de pells d'animals de tota la muntanya i les va juntar les unes amb les altres. Les va trenar ben fortes. Va fer la corda més forta que mai us podeu imaginar. I la va donar al Germanet. Ten, Germanet, aquí tens la corda. Ara sí. Va fer un llaç. Va fer. I quan va arribar el sol, es va desfer. No serveix de res, s'ha desfet quan ha tocat el sol. Germaneta, necessita una corda màgica, de veritat, de la màgia que fas tu. Por fi. No, és impossible, Germanet. Jo que sé com fer cordes més màgiques, que no ho entens, no? Ja no sé què pensar, ja no sé què fer. Por fi. Però, Germanet, que no ho entens, no puc. I de sobte, es va tocar les trenes. I va tenir una idea. Una idea que va fer que se li trenqués una mica el cor, però va veure el seu germanet, allí, por fi. I va pensar que així mai més li demanaria tantes coses que ho podia fer. Va agafar un ganivet i es va tallar les dues trenes que tenia. Va agafar les trenes i va començar a moure'ls amb la seva saliva i a dir-li unes paraules que aquelles trenes van créixer fins que va fer una corda màgica de veritat. Tens, germanet, aquí tens la teva corda. Ara sí, va fer un llaç el germanet. I va tirar la corda al sol i tac! El va atrapar. L'altra punta de la corda la va lligar a la muntanya sagrada. I aquell dia el sol no es va moure. Els animals no ho podien entendre, de sobte no hi havia nit. Què passava? I el germanet es va sentir poderós. Es va sentir com un déu que de sobte tenia el sol sota els seus peus. I orgullós de si mateix, sense veure la seva germana, trista pels cabells tallats. El germanet es va començar a sentir el més poderós de la terra i va començar a alardear a ells i a tots els animals que allí ara ell era el que manava. Però sabeu què? Ningú pot amb el sol, ni amb la seva força. I així va ser com el sol va començar a intentar moure's. I la corda no es va trencar, perquè la corda era màgica de veritat. Però sí que de sobte el sol va fer tanta força que va començar a arrencar la muntanya sagrada del terra. I el germanet va veure com la muntanya sagrada estava pels aires. I de sobte va veure la seva germana. I al cel, el sol va arrastrar aquella corda per sempre. I diuen que aquell dia el germanet se'n va donar compte del que havia fet la seva germana. I diuen que a partir d'aquell dia, darrere del sol, hi ha la muntanya sagrada dels indis nord-americans. Aquella muntanya de color blanc rodona, que és la lluna. I diuen els indis nord-americans que quan veiem el sol i la lluna ens recorden aquella història i ens recorden lo important d'estar en harmonia entre lo masculí i lo femení i el respecte entre els dos. I conte contat, el conte aquí s'ha acabat.